Isaac, ai, d'imprevisto, de la Niuada i, bueno, el que serà el seu futur substitut. Hola, bon dia. Teniu algun projecte i conta'm-nos per la gent que no coneix la Niuada què és, que això ja sé que tu saps de memòria. O bueno, si vols que mos ho explique ell. Iván. Sí, hola. Estem molt a gust de poder estar a la bodegueta del Mediterrani en Villarreal. I bé, la Niuada és un projecte que naix del Pacte Territorial Plana Alta Nord, que el que fem és millorar l'ocupació de forma sostenible i social al nostre territori, i hem creat un centre d'emprenedoria social, que el nom és la Niuada, i el que fem és ajudar a persones emprenedores a crear la seva empresa de manera social i sostenible i que puguen millorar les necessitats del territori. Molt bé, Isaac, el tens molt ben ensenyat, eh? Clar que sí, és que això no continua, jo marxo però això no continua. Bueno, conteu-me, teniu alguna activitat a dia d'avui que vulgueu contar-nos? Doncs avui hem començat els nous tallers d'emprenedoria, als quals vos convido a totes les persones que ens veuen a que participen, un poc relacionats amb aquesta part econòmica que sempre diem de les empreses, perquè puguin tindre totes les potes que necessiten per a la vida real, perquè el món real és molt complicat després, i si no aprenem a fer-les aquest acompanyament molt ben guiat i a fer una previsió a llarg termini, la veritat és que estan prou perdudes. I hi ha que apuntar-se o no cal? A veure, ens han d'enviar un correu electrònic i entonces, depenent del moment en el que s'apunten, podran entrar en un cicle de tallers o en un altre. Bueno, alguna vegada heu vingut fins a Vila-real a disfrutar de les festes de Sant Pasqual? Sí, de fet, aquestes festes ja he vingut. Jo el dissabte vaig vindre als concerts de Xavi Sarrià que feien així a la plaça de l'Ajuntament. La veritat és que molt bé. Us va agradar? Sí, la veritat és que sí. Tu, Isaac, alguna vegada has vingut? Sí, a més jo ja tenia ganes també d'activitats a l'aire lliure, activitats de socialitzar i de poder fer vida un poquet més normal. Tornareu? Sí, per supost que sí. Per supost. Bueno, xics, pues disfruteu del que queda de dia i, bueno, Voleu que convidem als nostres telespectadors al pròxim taller que farem? Claro. És un taller molt interessant que va de storytelling i emocions. A l'hora d'emprendre, moltes vegades, a l'hora de comunicar la nostra marca, la nostra empresa, el connectar en les emocions dels nostres clients fa que les vendes, que la nostra empresa genere més impacte en la societat. Aleshores treballarem com poder crear una marca conscient, responsable i que arribi més als clients i les clients. I aquest taller quan se realitza? Se realitza, a veure, este dimarts que ve, a la pròxima setmana, el dia exacte ara no recorde, dimarts, crec que serà ja el 30 o 31 de dimarts, allí a Benlloc, és totalment gratuït i abans es poden escriure per correu electrònic info@laniuada.com o en les nostres xarxes socials, ens envien un missatge privat i estarem encantats de rebre a la gent. Que meravella. Això és que no continua, és que sempre tenim novetats. Cada vegada que ens trobeu, sempre tenim alguna cosa que contar-vos. No, xics, pues passeu-lo molt bé i que s'apunte molta gent d'ací, a la gent que ens està veient des de casa, que vaig a Benlloc a disfrutar del taller. I tenim ganes també de presentar-vos els nous projectes que tenim en marxa, eh? Pues, Però això ja en un altre dia, és sorpresa. Al pròxim. Per al pròxim dia. Bé, xics, pues passeu-lo molt bé. Adeu.